l'Amadeu i a Diana i el coneixeu també, no cal tenir moltes presentacions, però sí que li volia agrair el seu interès per formar part del nostre grup de recerca de complexitat, que va començar amb una aportació, amb un article a la revista Llengua, Societat de Comunicació sobre l'autoricitat i l'autoorganització, on ens explicava com l'autoorganització a la manera de Peirce podia retre compte dels diferents nivells de desenvolupament que es fusionen en la constitució de les llengües modernes. I avui ens parlarà de la complexitat en les ciències humanes, però a través d'aquests autors. La seva trajectòria ha treballat des de temes d'anàlisi del discurs, d'història de les idees sociolingüístiques, la seva tesi va ser sobre sintaxi, és a dir, que és un home típic d'aquest moviment complex, transversal, que ha tocat molts àmbits del saber. Bé, Vico n'ha parlat en un llibre també del 2004, Vico en la història de la filologia. Bé, no us deixo amb ell, que és qui ens explicarà ara aquestes idees sobre de Vico a Peirce. Gràcies. Molt bé, doncs gràcies a vosaltres per la companyia i per l'assistència. Això és una presentació en doble sentit, perquè presento al vostre grup de complexitat, perquè presento un tema, i potser les coses que dic per a alguns de vosaltres ja són conegudes i aleshores em trobaria molt acompanyat en això. Per tant, no ho sé, és una doble presentació i a veure com surt. Jo vaig estar treballant aquests últims anys sobre Vico i Peirce. Vico, molts de vosaltres ja sabíeu que era una de les meves passions de fa molt de temps i des del punt de vista de la història de les idees lingüístiques, i vaig ensopegar treballant aquests anys, vaig ensopegar amb la noció de complexitat. És a dir, treballant amb això, vaig trobar amb la bibliografia de complexitat, en la qual jo havia tingut una certa familiaritat fa molts anys des de Gregson i els estudis de Morin fins a un assaig famós que vosaltres que tenim més edat el recordarem, de Joël de Rosnay. Una cosa de Joël de Rosnay que es deia el macroscop, fent aquesta broma sobre el microscopi, que era el que permetia observar les variacions a la natura, i el macroscopi, que era l'inici de la ciència de la complexitat. Per tant, retrobar ara, havent fet aquestes feines, el tema de la complexitat és com retrobar una vella amistat a la que havia tingut relació i és una oportunitat agradable de parlar davant de vosaltres. Jo em considero, per situar-nos, una mena d'historiador de les idees, o sigui, en el sentit que he treballat més en història que no pas en ciències naturals, amb una certa preferència pel pensament social, que comparteixo amb la majoria dels que som aquí, i del costat social de les categories lingüístiques, i evidentment això té a veure amb la pragmàtica, que és una de les coses que també ens uneix a alguns dels que estem aquí. Per tant, això una mica com a presentació. Hi ha dos textos que... A veure, això si canvia. No hauria de canviar. Hi ha dos textos de fa bastants anys que posen una mica en circulació tant Peirce com Vico. Els dos textos resulta que són del mateix any. Un és el famós The Symbolic Species, de Terence Deacon, on ell invoca, per estudiar l'evolució del llenguatge, invoca, per explicar la coevolució del llenguatge i la ment, invoca l'obra de Peirce. Aquest és un dels fragments clàssics, és un llibre de l'any 97. Des deia, probably the most successful classification of representative relationships was again provided by the American philosopher Charles Sanders Peirce. As part of a larger scheme of semiotic relationships, he distinguished three categories of referential associations: icon, index, and symbol. These terms were, of course, around before Peirce and have been used in different ways by others since. As a first approximation, these are as follows. Icons are mediated by a similarity between sign and object.
Indices are mediated by some physical or temporal connection between sign and an object, and symbols are mediated by some formal or merely agreed upon link, irrespective of any physical characteristics of either sign or object. Resuming, these three forms of reference reflect a classic philosophical trichotomy of possible modes of associative relationship, similarity, contiguity or correlation, and law, causality or causation. Deacon fonamenta el seu estudi sobre la coevolució del llenguatge i la ment en aquesta dicotomia persiana. Ell invoca que només els humans tenim pròpiament la capacitat simbòlica desenvolupada, de symbolic species fa referència a això, i que en la resta, en els mamífers pròxims, tenim capacitats referencials, capacitats de segon tipus, i que en la resta de la natura, evidentment, tenim formacions de senyals simples o icones. Això és de l'any 97, és a dir que ja té un quant temps. És la primera referència que tenim sobre Pers en la recerca lingüística. No en la recerca lingüística, en la recerca sobre l'evolució del llenguatge, que representa un canvi respecte de les coses que havíem vist sobre Pers als anys 60. L'altra referència és d'un any abans, del 96, i és d'un text sobre Nobel i Davidson, que són antropòlegs i arqueòlegs, i que treballen sobre l'evolució de la ment humana, i ara es fa referència a l'obra de Vico, diuen more naturally minded human beings are participants in and contributors to a wide range of discursive ecologies. We add that the form and features of any individual mind can be read as a history of the discourses that person has committed to. This view of the mind recognizes its existence through its expression, its inseparability from the embodied and contextualized aging of that expression. La idea de la ment com a un desenvolupament progressiu al curs del temps. An individual mind can be read as a history of the discourses that person has committed to. According to one commentator, the 18th century Italian theorist, Giambattista Vico, would endorse these conclusions, though Vico postulated that language originated from the imagination, as against our argument that imagination is among language's several fruits. We mention Vico because he is also relevant to the second sense of the question, namely, where have humans got to in the evolution, consequent upon first emergence of their mental powers. Vico is identified as the originator of the concept of the primitive mind, a category we note in chapter 5. He considered that the myths and legends of ancient peoples are legitimate accounts of their real-world experience, reflecting the forms of mindedness of the narrators. With Vico, we take it that the world of express theory, narrative and related artifacts, is the place to search for the nature of the mind, whose evolution proceeds from the point of language's first emergence. Aquestes són les dues apel·lacions a Vico i a Pers més antigues que conec des del punt de vista de les recerques contemporànies sobre evolució del llenguatge. La més coneguda, dic més coneguda perquè tinc més ús en la bibliografia de Deacon, i la menys coneguda de Nobel i Davidson, que invocava Vico, també l'any 96, fa 17 anys. Evidentment, les recerques contemporànies en aquests últims 20 o 30 anys sobre evolució de la ment i evolució humana han afegit moltes coses i això és el que jo voldria anar endavant i endarrere amb aquesta referència. Giambattista Vico i Charles Peirce estan separats per el que podríem dir l'abisme de la ciència moderna, el desenvolupament de la ciència moderna. Vico mor l'any 1744, abans de conèixer la Revolució Francesa. Per tant, d'alguna manera, Vico és l'últim dels humanistes i, de fet, és conegut i celebrat després, durant els anys del segle XIX, amb el desenvolupament de les ciències naturals i de la història, de l'historicisme. Vico, per situar-ho abans de les ciències naturals, abans de Darwin i abans de les ciències naturals, mentre que Charles Peirce, al revés, va viure ja després del desplegament de la ciència moderna, va fer una crítica del reduccionisme, potser el més interessant és això, de la ciència cartesiana i del positivisme. Aquests són els grans crítics del positivisme en el sentit
reduccionista o així. És interessant comparar-los perquè els dos van estar abans de grans canvis històrics. Vico abans de la naixença de les ciències naturals i és un dels precursors, per això és interessant, perquè és un humanista precursor del que veuríem després en les ciències naturals, i Peirce perquè també va viure 50 anys abans gairebé del desenvolupament de les ciències de la informació i de la tecnologia de la informació en el món en el qual vivim, i per tant això que va aconseguir superar la ciència moderna, és a dir, convertir la ciència positiva en alguna cosa més, que fos ja informació, que fos comunicació, etc. Aquest és el motiu de la comparació. I si em voleu interrompre, que vulgueu, interrompeu i me pregunteu si veieu que m'embolico molt. D'acord? La noció de complexitat, no vaig allargar-me molt sobre això, la noció de complexitat se desenvolupa, sabem, sobretot com a superació del paradigma científic, el reduccionista, el paradigma científic ordinari de les cegueses, el Dion Moren, a mi m'agrada particularment Dion Moren, les cegueses que comporta el reduccionisme científic i el naturalisme científic pel que fa a la comprensió general dels esdeveniments. Me refereixo als estudis de Moren i evidentment tenim l'obra de Bastardas aquí mateix, que els ha posat una mica al dia i el grup que vosaltres heu creat per parlar sobre complexitat i per entendre una mica en què consisteixen aquests fenòmens. I tant jo aquí me declaro un lector d'això i assumeixo, no ho explicaré de la complexitat, assumeixo absolutament el que es diu, ja dic, jo ets pegat amb això, he trobat amb això, i assumeixo perfectament el que es diu sobre complexitat en qualsevol d'aquests enfocaments. Parlar de complexitat abans de les ciències naturals podria ser una raresa. És a dir, per tant, entendre Peirce aquí, perquè Peirce ja va actuar després del positivisme i té a veure ja amb els enfocaments comunicatius, pot ser molt interessant, però retrocedir fins a Vico pot ser més una raresa. Per tant, és part de la feina que emprendré aquí, perquè Vico és un bon candidat per parlar de la complexitat en les humanitats, en ciències humanes. A mi m'interessa, una part que m'interessa la noció de complexitat és la qualitat de passatge, d'interconnexió entre el pensament humanístic i el pensament científic. Hi ha una bona colla d'autors que, a mi particularment, en això de referència. Jay Gould, al costat de l'evolucionisme, em sembla que és un dels puntals els que ha fet aquell llibre famós del Zorro i l'Erizo, que un de vosaltres coneixereu, és un dels autors que ha fet més pel passatge, que ha entès més que l'evolució humana i la història de les ciències naturals és un producte de l'evolució de la mateixa història i per tant és un dels que ens ha posat en la pista de com entendre les ciències humanes des del punt de vista de la complexitat i les ciències naturals. McIntyre, que és un filòsof, Mary Douglas, que és una antropòloga que va treballar als 70 i als 80 amb allò que ella anomenava els símbols naturals, la capacitat humana de construir símbols, Gregory Bateson, que coneixem tots aquí, i potser el que més m'interessa realment és Bruno Latour, que és un dels sociòlegs més interessants, porta un curs per a científics sobre humanitats, que ho considero apassionant, no és un curs de ciència per a humanistes, sinó un curs d'humanitats per a científics, i està desenvolupant una tasca extraordinària en això de fer-nos entendre el passatge, és a dir, que les ciències humanes i les ciències socials tenen punts en comú. Bruno Latour és sociòleg i ha treballat sobretot dintre de laboratoris i amb científics per recordar-los que la ciència sola no té un llenguatge, que la ciència sola és una pura reducció a l'observació, és microscòpica i que la sociologia és macroscòpica i que aleshores necessitem la sociologia macroscòpica per entendre també la ciència microscòpica i al revés, per fer aquesta cosa. Sí? Per això? Finalment, hi ha coses que apunto però que tenen més de 100 anys de tradició analítica i que no hem sabut aprofitar i que tornen a sortir cada vegada més, en les discussions sobre ciències humanes i ciències naturals. Per exemple, el tema de la ciència i la religió, aquest surt cada vegada que llegeixes algun tema, que obres algun llibre sobre això. Per tant, els partidaris del evolucionisme i del disseny intel·ligent, aquesta és una història vella, els que hem llegit Bateson i Mind and Nature entenem una mica més bé que això és un problema vell i que s'està repensant contínuament, tant aquesta és una lliçó que va més a entendre des del principi.
aquestes relacions complicades entre ciència i religió, en comptes de veure's com a dues coses oposades. Aquesta és una tasca fonamental dels que estudien la complexitat. Després un altre tema que és més filològic, jo estic convençut, i és part del que diré aquí, que els mots són històrics, els mots no tenen un sol significat una vegada per totes, cada mot que utilitzem depèn del seu context històric i caduca, i després es renova i se transforma. Per tant, no podem emprar un mot, aquesta és una prèvia filològica, no podem emprar un mot sense dir en quin sentit l'estem emprant. Necessitem ser justos filològicament i definir les relacions pertinents. Aquestes són dos prèvies que vull fer abans d'entrar en el tema. Les relacions entre ciència i religió, una cosa que sortirà, i el tema dels mots. Els mots són històrics, signifiquen moltes coses, poden arribar a significar moltes coses, però sempre estem obligats a dir en quin sentit concret els estem emprant. Bé, començo parlant de Vico, després parlant de Peirce i espero entretenir-vos una mica i fer-vos atractiu el tema, a veure si ho aconsegueixo. Un petit resum de Vico i per què ens interessa el Vico o per què pot ser interessant. Així, en plan, píndoles senzilles. Em sembla que Vico va ser el primer a suggerir, hem dit això, segle XVII, principis del XVIII, a suggerir l'origen humà històric del llenguatge. És a dir, el primer que va fer una de les hipòtesis religioses, que va dir que el llenguatge humà era un producte de la història humana. Aquesta és la primera qüestió. Vico era una mena d'historiador i treballava amb els pressupostos del Renaixement, per nosaltres és un home del Renaixement, un humanista, però va proposar una cosa que entenc que és la primera vegada que es proposava, i és que el llenguatge era producte de les transformacions, el que ell deia literalment, les transformacions de la ment humana al curs de la història. Aquest és un primer principi, em sembla interessant. Que la ment humana havia canviat en el curs de la història i el producte d'aquests canvis havia sigut el llenguatge. Això era un programa, com dic aquí, fonamentalment anticartesià. En això coincidirà amb Peirce, és una de les coses, i en això coincideix amb els programes de la complexitat, grosso modo. Vico es dreça directament contra Descartes, també es dreça contra els escèptics, com diria tot seguit, però sobretot és un programa anticartesià, és a dir, no creu que hi hagi una ment constituïda d'una vegada per totes, no diu que no hi hagi la raó, però diu que la raó és el producte final d'un producte històric que és, com diria Darwin després, un producte lent de milers i milers d'anys. Aquesta és la seva primera pressuposició, que el llenguatge té un origen històric i per tant, si és històric, la ment humana s'ha format lentament a través de, no dic mil·lennis, però a través del curs de la història. No és un evolucionista, és un humanista que fa aquesta cerca filològica. Vico posa al centre de la seva investigació el llenguatge i ens planteja el dubte, i jo crec que el dubte que avui podem entendre millor, de si és una categoria natural o cultural, si és una categoria naturalista o cultural. Vico diu les dues coses, el llenguatge representa allò que per el desenvolupament d'allò que diem humanitat i per tant en si mateix és una cruïlla, és una cosa que també diria Peirce, està al mig entre la natura i la cultura, ni natura ni cultura, o i natura i cultura, segons les dues coses. El mateix llenguatge del producte de la història, per tant el producte del desenvolupament de la ment, que per tant és tan natural com cultural, aquest és un dels principis, és el que permet tenir humanitat, però també permet tenir humanitat sobre una base natural, abans que les ciències humanes s'independitzessin, diguéssim que hi havia la gran separació entre ciències humanes i ciències socials. Després, com a programa cultural, Vico s'hi situava, com a programa filosòfic, Vico s'hi situava contra els escèptics. Baile era un historiador convençut que com més informació recollís del passat, més embolics te feies, és a dir, més contradiccions te trobaves entre uns textos i els altres textos, i Baile va acabar desconfiant del coneixement històric, i Vico al revés acusa els escèptics de desconfiança. El coneixement històric no és una bagatela, no és la bagatela que va dir Descartes, ja m'havien ensenyat prou coses d'història i de literatura al col·legi, ara volia jo aprendre coses serioses, que eren matemàtiques i ciències naturals, i deixar-me de filosofies
i de cuentos i llegendes i de fantasies. Bueno, Vico diu no, podem confiar en el coneixement històric, perquè el coneixement històric és la mateixa formació de la ment humana i per tant el coneixement històric ens dona una pista important. Per tant, en això era antisèptic i en un corrent, que era el corrent imperant en finals del segle XVII. Després té dues coses més que l'alimenten encara, que és el seu combat amb els dos grans corrents filosòfics, l'epicureisme i l'estoïcisme. Això és interessant des del punt de vista de la història de la filosofia, perquè l'epicureisme anava a defensar la casualitat, l'atzar, en el producte de les coses humanes, il caso, que es deia en italià, allò que és fortuït, i l'estoïcisme al revés anava a defensar la necessitat de la ment humana, els aspectes més racionals, i per tant també la necessitat, el que es deia en italià il fatto. El caso, il fatto. Vico en el seu programa està contra il caso, contra il fatto, contra l'atzar i la necessitat, per una síntesi, una cosa molt monodiana, si es pot dir així, una unió de l'atzar i la necessitat. Aquest part del programa de Vico. El programa fort de Vico, perquè ell insisteix a la ciència nova moltes vegades en aquesta superació de l'atzar i la necessitat de l'epicureisme i l'estoïcisme com a filosofies i la necessitat de reconèixer que en la natura i en la humanitat tenim les dues coses. Per tant, jo estic disposat a defensar Vico com un dels primers autors de la complexitat en un context precientífic, prenaturalista, en un context de les ciències humanes on el seu programa ens el fa una mica pròxim i sobretot molt afí amb les receptes contemporànies, com havien anunciat Nobel and Davidson fa 17 anys. El que anomena el programa P, podem dir que programa P, és igual, programa P que podria ser programa PERS o programa pragmàtic, podríem dir-li també programa pragmàtic en el sentit que els que creien que la ment humana se fa en els fets, es produeix en els fets, en relació amb els fets. Vico no l'anomena pragmàtic, Vico l'anomena programa, la seva P, el programa de la providència, està en un context religiós i per tant la seva P significa providència, tornem al tema de la religió, i diu que la providència humana vella per aquestes coses, ha cuidat aquestes coses, la ment humana, l'evolució de la ment humana, l'aparició de la ment humana al món, l'acció, els esdeveniments, i també es fa els esdeveniments en la història pura i simple dels fets i després en l'aparició del llenguatge. Aquest és el que podem dir el programa P. És la primera vegada que algú l'enuncia sota el paraigua de la providència, però que podem entendre també sota el paraigua del pragmatisme, en el sentit de Peirce. El llenguatge no es fa d'una vegada per totes, hi ha coses que són graduals, hi ha coses que són de continuïtat, però en tot cas la història, si vols resumir així, és part important dels fets, de les coses que esdevenen, tant a nivell de la ment com a nivell de llenguatge. Aquest seria el programa de Vico, que jo considero que és apassionant contrastar-lo amb les disciplines modernes. Segueixo? Sí? Vico ni Vico. Vico no anomena Vico per a res. El de Symbolic Species no anomena Vico, però sí que anomena Peirce. És un programa pragmatista, és un programa sobre la coevolució del llenguatge i la ment, i com la ment humana coevoluciona al llarg això sí que sabem, perquè Vico no és un naturalista, la ment humana i el llenguatge evolucionen durant mil·lennis per produir com a resultat les llengües articulades, les llengües que nosaltres coneixem i usem. A dalt, en la línia més llarga de dalt, Dickon proposa, seguint la línia persiana, els tres nivells de complexitat, la icona, la referència i la interpretació, al llarg de mil·lennis, sense especificar exactament quan apareixen les llengües articulades, però sí que diu, com diran altres autors, després que la mímesi, la capacitat de representació ocorre en primer lloc, les transformacions de la ment que permeten representar ocorren en primer lloc, també en la natura, però també en el llenguatge humà, que segurament durant mil·lennis i durant possiblement 1 milió d'anys no hi ha grans avanços i que els llenguatges humans se queden estancats en els llenguatges referencials, llenguatges multimodals, com es diu, llenguatges on no hi ha pròpiament sintaxi, sinó que hi ha sistemes multimodals
ja no diem no verbals, diem multimodals, els temes multimodals de referència que no permeten avançar molt però que són evidentment la base, diu una base prou estable i que sembla que dura bastant i que és fonamental en l'hominització. A mi, és una opinió meva, però no vaig a... Quan la gent insisteix que el llenguatge articulat és propi del més característic dels éssers humans, a mi m'agradaria recordar que no. M'agradaria recordar que segurament, com diuen tots els antropòlegs, la multimodalitat, el gran avanç en la multimodalitat, en la gestualitat, en la referència, en el món dels índexs i dels senyals concrets, això sí que té a veure amb l'organització i això és previ per motius que argumentaré després. Per tant, no estic tan segur que les llengües articulades, no me'n faré fort, no estic segur que les llengües articulades siguin allò més característic que es fa humans. Sí que dic que és una fase final, evidentment, és la fase en la que a partir d'un moment no sabem quan dic o no se pronuncia, a partir del qual apareixen les llengües articulades, és a dir, podem interpretar i reinterpretar. Els mots esdevenen símbols, passen a ser referències que només tenen un significat o dos, passen a ser multiusats com a símbols i tant la capacitat recursiva que els atribuïm a les llengües articulades modernes. Això s'assembla molt, evidentment, a l'esquema wickià, a l'esquema wickià prenaturalista, existeixo, un esquema prenaturalista, en aquest sentit és un esquema humanista, bàsic, basat en la retòrica. A la mímesi, en primer lloc, els senyals aquests referencials, Vico no parla de multimodalitat, no seria aquí una exageració perquè està Lluís Pallator aquí, dir que Vico parla de multimodalitat, però Vico sí que parla de la gestualitat i dels emblemes i dels signes i la pintura en els cossos humans per manifestar senyals i per tant del cos humà com a primera, això sí que és important, el cos humà com a primera seu, a la primera base dels senyals humans i això en aquesta fase intermèdia que segurament va durar 1 milió d'anys com afirmen els naturalistes, és a dir, sabem que de l'Homo erectus als homínids des de 1.800 anys fins a potser 200-300.000 anys en què apareixen l'homínim modern és molt de temps i sembla que aquesta és la fase més important de l'hominització, sense que hi haguessin grans avanços, és a dir, no hi havia grans avanços, segurament no hi ha llengües articulades, però hi ha senyals de tipus multimodal i referències i evidentment són senyals col·lectius, eren una formació de grups i en l'educació també. Per tant, hi ha una simetria en aquest programa, el programa de Vico, el programa naturalista i el programa prenaturalista, insisteixo, de Vico. Novell, Davidson i Vico se troben. En termes de Deacon, crec que ja ho he dit, la mímesi se suposa que té a veure amb l'ampliació i reorganització de les funcions del cervell, dels sistemes nerviosos humans. Avui parlem de la gènesi de la imitació i la segona etapa té a veure amb l'extensió dels sistemes pragmàtics, la comunicació multimodal, com he dit, durant mil·lennis, i segurament a partir d'un moment difícil de precisar ara, l'aparició de modalitats articulades que, en paraules de Vico, diu ell literalment, els llenguatges articulats, diu, i aquesta sí que és una expressió de Vico, fan les ments més àgils. Les llengües articulades permeten que les ments tinguin autonomia i funcionin amb agilitat i amb rapidesa i, evidentment, se disparen altres formes. Hi ha un munt de recerques contemporànies que van en aquesta línia, només per assenyalar algunes de les recerques que en aquests últims 10 anys o 15 anys han treballat en la línia de la recerca de la multimodalitat com a l'origen de les, i per tant la pragmàtica, com a l'origen de les formes humanes prearticulades. Corvallis, From Hand to Mouth, és un dels clàssics, i entre altres coses. El tema de l'estudi de Max i Wolfgang Wittgen de l'any 4 és una cosa totalment persiana, és una aplicació de la icona, la referència i el símbol a l'arqueologia i a l'antropologia, però bueno, no només per curiositat això. Arvid, que segurament és un dels que van descobrir juntament amb Rizzolatti les neurones mirall i per tant és un dels grans defensors de la idea de la imitació com a forma originària de l'evolució humana i aquest és un dels llibres clàssics, 2006, From Action to Language, una cosa molt interessant
sobre l'emergència de la mímesi en l'activitat humana. El clàssic de Fitch, de només té 4 anys, d'Evolution of Language, que Fitch és un evolucionista, i aquí també Fitch dona a entendre al llarg d'aquest estudi que aquestes etapes donen molta importància a la tesi d'Arvid, de la mímesi, de la imitació i després l'aparició en algun moment, que dic que ells no precisen bé, però segurament molt recent, de les llengües articulades sobre la base d'una llarga pràctica d'educació en formes prearticulades, referencials, pragmàtiques, multimodals. Aquesta és la tesi de Donald, que és un dels llibres més antics, però encara més citats, The Origins of the Modern Mind, on defensa sense fissures aquesta idea de les 3 etapes, molt abans que Bacon, això és del 91, i és un llibre esplèndid, encara que la gent continua citant-lo i continua dient això. Donald Merlin és un psicòleg i és un dels que defensa aquesta idea de les primeres ments mimètiques, les segones ments episòdiques, és a dir, que ja eren capaços de contar, d'explicar alguna cosa, i finalment les ments articulades amb l'aparició de les llengües articulades modernes, el resultat. És que les llengües articulades modernes són el resultat del producte històric. Aquesta és la tesi Vickiana i la tesi que la recerca contemporània assumeix. Gessinger és un llibre en alemany sobre tot això, sobre les teories antigues sobre l'origen del llenguatge, i potser per als lingüistes, jo continuo pensant que un dels llibres més bonics és el de Heine Kuteva, The Genesis of Grammar, un llibre sobre això que s'anomena, els lingüistes anomenen tècnicament la gramaticalització, els processos de construcció de la gramàtica, com formes que primer eren pragmàtiques, després per ser sintàctiques, és a dir, el que era pragmàtica ahir, avui és sintaxi, esdevé gramàtica, es fa la formació de la gramàtica a partir. Aquest és un llibre apassionant perquè per primera vegada hi ha informacions d'això en llengües africanes i en llengües no europees, que és una cosa que no tenien i que, des que sabien coses d'aquestes de Halliday and Company, vam estar bastant i tenim informacions sobre la gènesis de la gramàtica, de les formes gramaticals, això que defensa la lingüística cognitiva també, clar, a partir de llengües no europees i informació molt interessant. Això és per mostrar una mica que la recerca contemporània el que més interessant, crec jo, de la recerca contemporània va en aquesta. Com podeu veure, m'estic allunyant a grans velocitats de les posicions biolingüístiques i ignatistes, perquè això forma part també del programa de Cartesià, del programa de Descartes, contra el qual tant Vico com Peirce s'aixequen, i aleshores jo no pretenc aquí desmuntar la muntanya és màgica, la muntanya està ahí i tal, sí que pretenc mostrar que en el curs de l'evolució de la història del pensament hi ha hagut gent que s'ha aixecat contra Plató, contra Descartes i contra la idea que la ment humana estava formada una vegada per totes, que tots eren igual de racionals des del principi, quan la idea, diguéssim, defensant la idea contrària que precisament la ment humana és una cosa que va costar mil·lennis i mil·lennis de construir i evidentment el llenguatge és un dels productes finals d'això. Per tant, aquesta és una mica la tesi. Segueixo, sí? Ara me vaig a ficar en un jardí, una mica més complicat. Si m'heu acceptat tot això que he explicat, que segueixo ara, potser no m'ho accepteu ja, però vaig a ficar en una cosa una mica més complicada. Cap dels naturalistes moderns en general, com a part del seu programa naturalista, es fica en el tema de la fantasia, de l'esperit o de l'ànima, si voleu dir-ho d'una d'aquestes maneres. Aquest és un tema tabú, aquest és un límit. És a dir, el naturalisme ja no entra en això. I busques en Arvid, que parla de la imitació, busques alguna cosa sobre la fantasia, busques alguna cosa sobre l'ànima humana, i no apareix. Si te'n vas a llegir Edelman, el Premi Nobel sobre neurociència, veuràs que te diu que the world is physically constructed, el món està construït físicament. I ja no te dicen nada de l'alma humana, ni de la consciència, ni de l'espíritu, ni nada. Per tant, aquest sembla un tema, i vaig intentar no saltar-lo, podria ser delicat, però sí aprofundir una mica o entrar una mica aquí. Aquesta és una cosa que no entra. La recerca naturalista moderna no entra, però com deia Morent, nosaltres hem de combatre les cegueses naturalistes i per tant hem d'intentar obrir bretxes en llocs on no havíem mirat. Potser el filòsof més interessant, continuo mantenint, que va defensar que a l'origen de la humanització hi ha
la fantasia o l'ànima humana és Nietzsche. Continuo pensant que Nietzsche és molt interessant per a fer una teoria de la complexitat, o entendre la complexitat des del punt de vista de les ciències humanes. Això que s'anomena en alemany Geist, que és Ghost, com sabeu, o esperit, que es pot dir també, és una paraula fonamental en la història del coneixement, o psique, o ànima, diguéssim, a la base de la construcció del que és el pensament humà. És a dir, més aviat no és que l'ànima sigui un resultat del pensament humà, sinó que el fet que hi hagi, el fet que puguem veure figuracions, fantasies, és més aviat això el motor, i no pas la conseqüència, més això el motor de la humanització. Aquest tema és molt delicat, i el naturalisme prefereix no parlar. Això és una cosa que és metafísica i tal, home, metafísica, això és història del pensament, no? Però no, em sembla que no. Vico el va enfocar en primer lloc, i per tant, per això el poso aquí, per molestar una mica, per molestar les ànimes naturalistes contemporànies cegues a la idea de que hi ha una psique o un esperit o un geist o tot això. Vaig fer una broma, com estem una mica entre amics aquí, una broma perquè hi ha molts lingüistes, aleshores m'agradaria dir que fantasia i fantasma per nosaltres haurien de ser termes com sintaxi i sintagma, termes exactament així, no veure's amb la mateixa fredor científica que parlem de sintaxi i de sintagma, la fantasia que produeix el fantasma, el geist, l'imaginació humana, fins i tot una cosa que Chomsky anomena un sintagma, diu la imaginació creativa, diu així, la imaginació creativa. Bé, per això li diré fantasma. El fantasma és com sintagma, és el producte de la fantasia, i per tant aquesta fantasia, tal com la poso aquí, Nietzsche és un dels primers que va entendre després de Vico que la humanització començava així, és a dir, que començava amb aquest error, si vols, amb aquest error de Jacques Extraction, aquest error de la fantasia, que l'error de la fantasia que motivava també l'aparició del llenguatge. M'allunyo, per tant, en part, m'allunyo una mica en part dels naturalistes que estudien, i em sembla molt interessant, la consciència com a producte de l'evolució. Naturalment que la consciència és un producte de l'evolució, faltaria més, no sé què no pot ser un producte de l'evolució, però no em quedo aquí. Els naturalistes que donen la consciència se pot estudiar naturalment com a producte de l'evolució. Llegiu Edelman i Tononi i busques la consciència com a producte de l'evolució i descobreixes que ara no hi ha res. És a dir, que allà només hi ha connexions i metaconnexions i hiperconnexions i tot, però la consciència on està? Vostè m'ha dit que l'estudiaria però no està. És un tema evacuat. Utilitzo evacuat com un eufemisme. Les ciències naturals evacuen el tema de la consciència. Fora, l'evacuen. Nietzsche és un dels filòsofs que no ho fa i un dels que sí que ens interessa i el que podem seguir amb una certa naturalitat és Cassirer. Cassirer és un dels filòsofs que sí que tracta el geist, l'esperit, la consciència, les línies vickianes, com a motor de l'aparició del llenguatge. El seu anàlisi sobre les formes simbòliques té això en compte. El llenguatge és com deia Nietzsche, és completament antropomòrfic. Això fins i tot els naturalistes, els biolingüistes més naturalistes estan disposats a admetre-ho. Pensen que és computacional, però estan disposats a admetre l'antropomorfisme. El llenguatge és fonamentalment antropomòrfic, és a dir, creat a imatge i semblança de les persones, i per tant conté situat, aquesta frase de Cassirer, que és una cosa que els pragmatistes ens agrada molt, situat in nobis. El llenguatge sempre situat, sempre hi ha un algú, i diguéssim aquests. Ell ho va resumir amb aquests principis d'expressió, presentació i significat, que recorden en part a Peirce, però que són una altra cosa. Per tant, contra com a contrapunt de complexitat, com a contrapunt contra les filosofies purament naturalistes, recordo que Nietzsche és un dels punts puntals i Cassirer un altre d'aquests en aquest sentit. Hi hauria, si parlem de cegueses naturalistes, també hi hauria cegueses idealistes, evidentment. També hi hauria els que creuen que això de l'ànima no es pot tocar i no es pot demostrar i no es pot analitzar. És a dir, no dic una cosa sense l'altra. La ceguesa reduccionista es complementa amb la ceguesa idealista, si no, no parlaríem de complexitat. La tercera possibilitat és una combinació, la tercera possibilitat és un símbolon, que això és el que significava símbolon en grec, el llenguatge com a unió de lo natural i lo social alhora, és la connexió entre la ment i el cos, i per tant natural i social, i
això és una tercera possibilitat en termes de complexitat, que és el que sostinc que van defensar Vico abans de les ciències naturals i Peirce després en aquesta qüestió. No entenc com, dic de passada, no entenc com els naturalistes poden ser tan secs, tan opacs a la noció d'història, a la història com a formació de la ment humana, és una cosa sorprenent. Els naturalistes són, per definició, evolucionistes, és a dir, saben que nosaltres som producte de l'evolució històrica. Aleshores no s'entén per què l'evolució històrica sí, però la història humana no. Precisament la història té factors importants en aquesta trajectòria. Seguim una mica? Us quedeu? Ara passem a l'altre filòsof important, que és Charles Peirce, en aquesta trajectòria. Dic perquè després d'haver parlat de l'ànima humana i tot això ja m'he jugat amb la vostra credibilitat i ara estic obligat a continuar, no puc baixar-me del tren a mig camí. Hi ha un fantàstic grup d'estudis persians a Navarra, a la Universitat de Navarra. Hi ha aquest any un congrés del centenari de la seva mort a Lowell, Massachusetts, i el grup d'estudis persians segurament és el nucli d'activitat més interessant, més renovador al voltant de les idees de Peirce que existeix en el món hispànic i que no té res a veure amb el Peirce, la veritat. Crec que no té res a veure amb el Peirce que havíem estudiat de jovenets fa 20 anys. Aquí sí que no. Aquí sí que crec que hi ha una gran diferència entre les interpretacions italianes, diguéssim, que llegíem en literatura sobre Umberto Eco i tot això de Peirce, i les interpretacions de finals del segle XX, principis del segle XXI, tal com finalment podem llegir a Peirce. Per tant, hem de rescatar d'alguna manera de lectures que són massa literàries. La idea de la semiòtica, que l'havien convertit en una mena de jardí, de bosc de la literatura, no ens interessa això. Ara aquí especialment ens interessa això en relació amb les recerques contemporànies que s'han fet no durant els 60 i els 70, sinó durant els 80 i els 90, en les últimes dècades del segle XX. Peirce entenia que el pensament eren els signes, que els signes eren efectivament la connexió entre la natura i la cultura i que la ment humana es desenvolupava dintre d'un cos i que els seus signes eren mediacions. Perdó. El fonamental de Peirce és aquest projecte pragmàtic, és a dir, d'entendre que la ment humana se forma en l'acció i que els signes són tan naturals com culturals. Ell distingeix entre l'inici com a qualia, això ho anomenem, com a qualitats, després la seva formació com a reaccions, en termes de reaccions com parlem de sensació-moviment, les reaccions binàries, i després que s'estableixen com a signes complets quan esdevenen mediació, quan esdevenen interpretació, si voleu dir així, amb les llengües humanes, evidentment. I això, en el món de la natura, es tradueix en la combinació entre atzar i necessitat, i el que ell reconeix com a continuïtat, el principi de la continuïtat com a superació de l'atzar original i la necessitat com a transició. En la natura, les coses ocorren per atzar, se mantenen se constitueixen com a necessitat, és una transició i al final la continuïtat és el que permet que hi hagi principis o lleis en la natura. Aquesta és la seva definició de pragmatisme, que és una cosa que va més enllà del que havíem tractat com a semiòtica als anys 70. Com sabem, Chomsky va prendre la idea de la creativitat humana infinita a partir de Peirce, però també a partir de Humboldt, que és el primer que l'anuncia. Ell reconeix el deute, Chomsky reconeix el deute, parlant de la creativitat i de la infinita capacitat humana de recrear significats en Peirce, que és segurament el primer que ho diu en llengua anglesa, però també reconeix que a Humboldt estava aquesta idea de crear amb sistemes finits significats infinits, i potser m'agradaria posar també això, ho he posat en alemany per molestar, però no per molestar l'alemany, sinó per molestar la tradició, que suposa que això és un invent o anglès o francès. En anglès es parla del double patterning, o del duality of pattern. En anglès, en francès es diu la double articulació,
Em sembla que la idea original és de Humboldt. Humboldt no ho va anomenar així, doble articulació, double glittering, però la idea és d'ell, per tant, per això ho poso aquí. La idea que fonamentalment els llenguatges humans articulats es basen en dos nivells, el nivell d'articulació fonològic sobre el nivell d'articulació sintàctic o morfològic sintàctic, és a dir, les paraules i les frases, una cosa sobre la qual, que evidentment, Jacobson va reconèixer com a principi bàsic dels llenguatges humans, això que anomena la doble articulació i que és el cor, diguéssim, de la idea persiana dels signes, la idea dels signes com a articulació entre coses que són quàlia, fonètiques, coses que són contrastos morfològics i coses que són finalment sintaxi o interpretació. Per tant, el que digues que hi ha un fil, que vaig explicar una mica en aquell article, al qual ha fet referència a l'Àngels, un fil entre la idea de la doble articulació i els esquemes ternaris persians. Tots els llenguatges humans estan basats en això, no hi ha res més. Doble articulació, segurament a la base de sistemes de 3 nivells. La doble articulació suposa 3 nivells. Un primer nivell que s'articula amb un segon nivell que s'articula amb un tercer nivell. I no hi ha més. En principi, si estem d'acord amb això, que és l'ABC de la lingüística. Per tant, tenim Peirce un dels primers pensadors d'això que anomenem de la complexitat, en el sentit de reconèixer que els signes no són ni naturals ni culturals i que la llengua humana és segurament el producte, el resultat d'aquesta evolució complexa. I Peirce hauria de ser un autor que hauria de tenir un impacte significatiu si entenien les implicacions del pragmatisme. Una d'elles, això que s'anomena avui embodiment, que jo he traduït, no tenim una paraula per dir això de l'embodiment, incorporació, els francesos diuen incorporació, utilitzar això, incorporació o embodiment, és a dir, els llenguatges necessiten cossos, estan basats en cossos humans, no estan en cap lloc del cervell, però necessiten el sistema nerviós humà, necessiten la part física i necessiten també la part morfològica, la part de constitució d'oposicions, etc. Per tant, una noció d'incorporació, etc. L'altra és la combinació del dins i fora, és a dir, la ment humana, un dels principis de la complexitat bàsics, la ment humana no està ni dins ni fora, sinó dins i fora alhora. Aquesta és una de les coses persianes, típicament. La ment, senyor, dels significats estan dins i fora alhora. Ens representa que només estan dins o que només són cognició o que només estan fora i només són comunicació. Se salten l'element important i és que la ment humana està entre la gent, però dins i fora, dins-fora, es podria dir. Aquesta és una idea de les bàsiques antigues de símbolo. El símbolo és la reunió d'això, la cognició i la comunicació, el dins i el fora. I aquestes són idees persianes, els dos nivells estan units. El llenguatge no és només per tant part de la biologia, sinó la frontissa amb la cultura i amb els conceptes, com ja havia dit Comte, i seguint Peirce encara és fàcil caracteritzar la mímesi o la seva icona com a firstness, com a element primari, la reacció a la referència a l'univers pragmàtic com a secondness, que l'anomena secunditat, i l'univers simbòlic o l'univers de la interpretació com a thirdness, com a terceritat. I això l'acosta a les recerques a les quals s'han fet referència abans de Dico. Seguim? No estou molt cansat? Segueixo una miqueta. Vaig a posar una cita de Peirce que és també una mica provocadora. A mi m'agrada molt, no necessàriament us ha d'agradar, però fixeu-vos que resumeix bastant aquestes coses que he dit. No és això, una mica llarga. Diu, thought is not necessarily connected with the brain. Això no ens ho l'entrada. Thought is not necessarily connected, és una cita coneguda, with the brain. It appears in the work of bees, of crystals, and throughout the purely physical world. And one can no more deny, and it is really there, than that the colors, the shapes, etc. of objects are really there. Consistently adhere to that unwarrantable denial, esteu d'acord amb l'opinió contrària, si aneu a negar això, you will be driven to some form of idealistic nominalism, akin to Fichtes. Not only is thought in the organic world, but it develops there. El pensament és
desenvolupa a més en el món orgànic. I no només està allà, sinó que se desenvolupa allà en forma de lleis i de principis generals. But as there cannot be a general without instances embodying it, general és, com diuen en anglès, els universals. Així com no poden haver universals sense particulars que l'incorporen, els universals i els particulars se necessiten, as there cannot be a general without instances embodying it, so there cannot be thought without signs. We must here give sign a very wide sense. No doubt, but not too wide a sense to come within our definition. No massa ampli, de manera que càpiga la definició. Admitting that connected signs must have a quasi-mind. Ara ve un tros molt bonic, se'n va per un altre lloc. Admitting that connected signs must have a quasi-mind, it may further be declared that there can be no isolated sign. No hi ha signes aïllats, perquè els signes són part del pensament. Va ser aquesta idea metafísica. Els signes són part del pensament, per tant no hi ha signes aïllats. Moreover, signs require at least two quasi-minds, a quasi-author and a quasi-interpreter. And although these two are at one mind in the sign itself, they must nevertheless be distinct. Són dos en un. Són quasi-ments i les ments estan formades per un quasi-emissor i un quasi-interpretant i han de ser un sol. Aquesta és una de les idees més boniques del self. In the sign, they are so that welded, soldats units, els signes estan units al adversarial interpreter. Accordingly, it is not merely a fact of human psychology, but a necessity of logic that every logical evolution of thought should be dialogic. Aquest és un final molt bonic sobre l'essencialitat del caràcter dialògic del llenguatge. Aquí hi ha dues coses interessants. Una és, el primer, al principi, que el pensament no està només a dintre de les ments, sinó que està a tot arreu en el món orgànic i que és una característica del món físic. El món no és únicament físic, sinó que és significatiu, està ple de signes, està embolicat amb signes i, evidentment, la ment humana també forma part d'això i que ha de ser fonamentalment dialògic. Fins aquí Peirce. Aquesta la presento. Dico i Peirce. Farem una tercera part, que ara tinc una mica de temps, no? Tinc una mica de temps, farem una tercera part amb conseqüències d'això, d'aquests principis que he dit fins ara. Les quatre característiques, en aquest sentit que hem dit, de la complexitat, si haguéssim de la ment abraçant ciències humanes i ciències naturals, el que diuen les 4 E's, les 4 E's de 4 E's, que hauríem de veure com ho traduïm això, embodied, embedded, enacted, extended. Embodied, heu explicat una mica el que és a dir, la incorporació, els que saben pragmàtica saben que el llenguatge està en un cos i per tant que les projeccions que fem sobre el llenguatge i les mateixes categories que projectem en el llenguatge són projeccions del nostre cos, també dels sentits, també de la vista i de l'oïda i de les percepcions, etc. Embedded perquè està dependent d'un context, aquest és el més clar també. Embodied i embedded, els dos són característiques de la pragmàtica. Sabem que si diem aquí, aquest aquí és dependent d'alguna cosa, és embedded. No només està embodied, sinó també està embedded, està en un cos, està incorporat, però també està dependent d'un context. I els altres dos són més interessants que s'han desenvolupat darrerament. Enacted, és a dir, és acció, aquest és el més pragmàtic de tots, és a dir, el llenguatge és acció també, però en aquest sentit està intervenint, està transformant coses, les nostres imatges també transformen coses. Enacted significa que està actuant, en aquest sentit. Les imatges que tenen, que les paraules tenen conseqüències, tenen significat de conseqüències, i extended és una de les que s'ha treballat més darrerament, això és el que estem més familiaritzats. La ment humana opera amb extended, amb artefactes, amb invencions, amb extensions. El llenguatge és la primera de totes, una de les bàsiques, però operem amb tota mena d'extensions que són extensions materials, des de l'escriptura fins als invents materials, fins a
l'arquitectura fins a les formes d'organització social que comporten objectes, etc. El que Merlin Dolan anomena exogrames, l'element opera a partir de coses externes, amb exogrames. Aquests exogrames són part de la ment humana, els monstres que creem, començant per la fantasia i seguint dels invents, els monstres que creem són part de la ment humana, són part de la constitució de la ment humana. La ment humana no està ni dins ni fora, també està en les coses que inventem, perquè fonamentalment som animals que inventem coses, repeteixo, començant per la fantasia, que és la primera invenció detectada, la primera cosa que hem detectat com a invenció, però no l'única. Per tant, la idea d'una extended mind és la idea d'una ment suportada, basada en l'escriptura, basada en els invents, basada en la realitat, en les coses de la realitat que nosaltres hem produït i que hem inventat, que hem construït. Els robots també, les diferents menes de robots. Com diu Bruno Latour en un article molt bonic que encara estic pensant, llegeixo cada 2 o 3 dies, el llegeixo perquè me preocupa, com diu Bruno Latour en un article, estimeu les vostres màquines. No sé què significa això, però ojo, no americà. Les nostres màquines són part de que nosaltres hem inventat, no? En comptes de donar una patada i tal, no. Estimeu les vostres màquines perquè és part de l'extended mind, és part del que som nosaltres. Ell no diu això, ell diu exactament love your monsters, que potser tens gràcia. Love your monsters. Aquests 3 autors són 3 autors que des d'antic han, veieu, tan antic com Max Scheler, han defensat aquestes idees, per això parlo de humanitats i ciències socials. Man's Place in Nature, això és de principis del segle XX. Von Lieskel, que és un dels pares de la biosemiòtica moderna i evidentment de la complexitat, també de principis dels anys 20. I George Herbert Mead, apreciat per tots els sociòlegs, Mind, Self and Society dels anys 30. Aquests són presents, sí, tingut en compte aquesta idea del pensament extended, enacted, embedded, etc. Us dono una altra referència més. Això és el famós esquema de Westfield, que molts de vosaltres ja coneixereu, l'esquema de Westfield que no és l'esquema de Jacobson, és un esquema més potent, més poderós, l'esquema de Westfield, òrgans receptors, òrgans d'acció i característiques, món a dalt hi ha el món de la percepció, a baix el món de l'acció, dels esquemes retroactius o dels feedbacks retroactius sobre els que tant li agrada parlar a Bateson, aquest és l'original de Von Westfield de principis dels anys 20, 30 anys abans, però Bateson estava parlant d'aquests esquemes també. Alguns autors que han parlat d'això de la incorporació, de l'embodiment, perquè veiem que són coses que són relativament recents, he posat aquí algunes referències dels últims anys, de fa 7 anys o de fa pocs anys. Això és un tema molt... i que està donant noves perspectives a la recerca pragmàtica i a la recerca sobre el que és el llenguatge, l'embodiment, Cognition and Culture, Body, Language and Mind, o l'estudi de Clark, Supersizing the Mind. Clark és un tipus que es veu que es dedica fonamentalment a la robòtica, però ha fet unes reflexions esplèndides sobre això que dèiem, les dimensions de la ment humana més enllà del que és purament. És a dir, si tot ho haguéssim d'empaquetar amb la ment, malament, ho empaquetem en grames, en llocs on aboquem la informació per poder treballar-la nosaltres millor. I per tant, també la robòtica, també la intel·ligència artificial, etc. Curiós és que això en comptes de ser aquest punt, i m'interessa dir-ho, en comptes de ser una cosa que deshumanitza, el que estem suggerint és que això és un producte humà i per tant que hem d'entendre, tractar-lo com un producte humà, en comptes de pensar que ens deshumanitza. El cotxe no ens deshumanitza, però nosaltres, la nostra percepció, si nosaltres ens imaginem que som com els cotxes, sí que ens deshumanitzem. És la nostra relació amb les extensions la que ens deshumanitza. No pas les extensions en si, que les necessitem, és una cosa. Per tant, aquí hi ha un debat interessant. En els anys 60 s'havia dit les màquines deshumanitzen l'home, doncs ara precisament hi ha un debat interessant sobre una rehumanització de la nostra relació amb el món a través dels artificis. I això inclou, evidentment, la nostra relació amb el cos humà i amb la incorporació. Aquest és un debat però un debat interessant perquè si volem superar els llocs comuns de les ciències humanes i de les ciències naturals, és a dir, poder suggerir aquesta cosa.
Un dels camps que ha tret més la meva atenció, ja vaig acabant, és la biosemiòtica. A mi jo vaig estar encantat quan vaig descobrir això de la biosemiòtica, fa relativament poc de temps, per primera vegada, després de pensar durant molt de temps que la biologia i la genètica s'havien apoderat del coneixement i que les neurociències havien acabat definitivament amb la possibilitat de pensar en termes de ciències humanes, vaig descobrir que hi havia una colla, són poquets, però una colla de biòlegs i de genetistes que pensaven en termes humans. I vaig pensar, això és molt interessant, i que pensaven en termes semiòtics. És a dir, que en comptes de pensar que, clar, la metàfora contemporània és la sentim cada dia, està cada dia en els diaris, i és una cosa que em rebenta molt, diu, ho porten en l'ADN, això ho porten en l'ADN, ho sentim cada dia en els diaris. Si els catalans això ho porten en l'ADN, els espanyols ho porten en l'ADN. Bé, vigilem amb les metàfores perquè acabarà venint la policia. Les metàfores són terribles. És a dir, què és això que portem en l'ADN? És a dir, com hem deshumanitzat tant i com hem naturalitzat tant el pensament? Què és això de naturalitzar tant el pensament? Després li preguntes a la gent aquesta que diu que ho porten a l'ADN si creu que les persones tenen ànima i te diran, no, ànima, no. Per què? No hem de tenir ànima. Alguna cosa està fent la metàfora i caldria estar molt alerta amb això. El que diuen aquesta colla de biosemiòtics és que la biologia és fonamentalment un codi. Una cosa que va dir Silvio fa 30 anys és que hi havia hagut dues aparicions de codis en el món, dues vegades, només una, el codi genètic a la vida, que era comú a totes les espècies humanes, i després els codis de comunicació, o els codis lingüístics, si tu vols, que això és propi dels humans i tampoc és comú a tots els humans perquè a partir d'uns principis bàsics generen tota l'espècie de llengües possibles. Silvio va dir que només han aparegut dues vegades codis a la vida, els codis genètics i els codis lingüístics. 30 anys després ja hi ha per fi genetistes que estan disposats a entendre que la genètica és un codi, és a dir, que és un sistema semiòtic i que per tant que hi ha interpretació, a dintre d'això que hi ha lectors, que hi ha uns que llegeixen la informació d'un altre, etc. Així que són signes, que la genètica són signes. Bueno, doncs benvinguts al club, no? Benvinguts al club de Pers, benvinguts al club de Vico. La natura no està, is not physically constructed, is not only physically constructed, és constructed upon physics and upon science. Està construïda sobre física i sobre signes, no? Aquesta és la tesi que defenso. Aquesta és la meva única tesi. Si volem una complexitat de ciències naturals i ciències socials, els hem de dir als científics que la natura no és purament física, sinó que això que entenen per física són signes de diferents tipus, i això ens ho hem de creure molt de debò, perquè si no, no. I l'altra cosa, evidentment, és que hem de creure que les ciències existeixen, perquè si no patem un altre tipus d'idealisme en pensar que l'ànima humana és inaprevisible i que no es pot definir i que no es pot tocar, etc. Doncs no. Si volem fer alguna cosa d'aquest estil, hem de barrejar això i entendre que... Per fi vaig trobar aquesta colla de semiòtics, de biòlegs, són fonamentalment biòlegs, que defensen la idea de una cosa que li dic Silvio, que fa molt de temps que la genètica és la primera aparició de codis i per tant que inclou relacions per semblança i relacions per contacte, els dos tipus de relacions, i que inclou també interpretacions, etc. No sé molta genètica, però un dels bons resums d'això, i ara vaig acabant, llegeixo un tros, perquè aquest és molt bonic, és de Hofmeier, un dels pares de la complexitat, dels autors clàssics de la complexitat, aquí no m'he... I és el llibre on Hofmeier reivindica el 2008 Gregory Bateson, m'agrada dir-ho aquí perquè va estar treballant durant molts anys i creant-se amb l'obra de Bateson i per explicar per primera vegada fa uns quants anys de cada complexitat, doncs en l'any 2008 els biòlegs estan fent això mateix. Els biòlegs estan barallant-se amb els altres biòlegs per explicar que la genètica són signes també i que, com va dir Gregory Bateson, no és únicament sobre el món físic, sinó és sobre el món dels signes, sobre el món de la interpretació que se juga a la partida. El mapa no és el territori, el famós signo. Com ho diu Hofmeier. També és una mica provocador, però bueno, a veure si és educatiu. On the one hand, we have a scientific approach to the study of life that takes for granted that natural laws exhaustively explain all of reality. On the other hand, we have a humanistic approach to which human intentionality, conscience, or first-person experiences remain central, and which maintains that the core of these phenomena
evades description in terms of natural laws. Okay? Thinkers of the latter opinion often take that the poverty of the scientific worldview vis-à-vis these aspects of the world to imply that a religious or spiritual position is necessary. Aquí trobem el tema d'aquella de ciència i religió una altra vegada. Els que estan a favor de l'humanistic approach acaben dient que tot no ho explica la ciència i per tant que està molt bé tenir una aproximació religiosa o espiritual a això. I els científics diran el contrari. Conversely, and symmetrically, adherents of the scientific worldview routinely suspects religious or spiritual motives behind any criticism of the scientific worldview. Okay? I ara la tercera opinió. None of these mainstream views seems much inclined to consider that a third possibility exists, a position that sees human mind as a particular instantiation of a nature that is in a deep sense itself minded. La ment humana és un exemple particular de la natura que ella mateixa, la natura, és thought, està produïda per si, està produïda per pensament, per lleis. A view, in other words, which holds that neither human mind nor nature at large is reducible to deterministic natural laws. Una opinió que manté que en tot cas ni la ment humana ni tan sols la natura, en últim extrem, es redueix a lleis naturals deterministes, és la paraula, que jo crec que això és un dels punts forts del complexity approach. According to this third position, the position taken by Bateson and before him by Charles Peirce, let us term it the bioanthropological position, or bioanthropological position. Nature is not the mindless kind of thing the natural sciences have stupidly tried to reduce it to. La natura no és aquesta mena de coses descerebrada que les ciències naturals han insistit pesadament a reduir. And there is therefore no reason why human mind should not be seen as a naturalistic phenomenon, el motiu per no veure la ment humana com un producte de l'evolució, un producte natural, i no particular need of religious or spiritual explanation. Aquesta és una posició més complicada, que intenta no ser reduccionista i que intenta no suposar que ni uns ni altres han de defensar l'opinió històrica, que això eren d'opinions històriques, evidentment, des de Darwin, i opinions històriques, aquesta divisió entre naturalistes i antinaturalistes. La idea que són signes, la idea que són significats, que la ment humana es produïa per significats, que és la idea que va explorar Vico abans del desenvolupament de les ciències, és segurament una via interessant si volem superar el reduccionisme. Hi ha una lectura de Hofmeier que resumeix en 13 punts el programa biosemiòtic, però potser ara és una mica... Però algunes coses sí que les diré, és fàcilet, però aquí ho teniu resumit, a mi m'agrada aquest resum en 12 punts. Nosaltres no som de biologia, no som biòlegs ni genetistes, però això té molta semblança amb les coses que nosaltres estudiem. Aquests 12 punts. Science, not molecules, are the basic units in the study of life. És a dir, no pas la molècula, sinó els signes que crea aquesta molècula, com la molècula és creada a partir de relacions significatives. Els genetistes que expliquen això ho expliquen molt bé. Codes of living are dual. A la dualitat fa referència a les dues potes de Peirce, una cosa que als biòlegs els agrada molt, analògics i digitals. Hi ha codis analògics i codis digitals, i les dues coses. Hi ha codis d'acció per actuar, que són analògics, i codis de memòria, que són digitals. I en la formació de la vida actuen els dos codis. L'analògic és icònic i el digital és referencial. The simple entity to possess real simile competence is the cell, és a dir, els nivells molècules i cèl·lules. Realment la competència semiòtica és a nivell cel·lular, no passa a nivell molecular. Això també ho diem nosaltres en sintaxi, quan parlem de l'articulació dels nivells. Living system consists of surface inside surfaces, which turns out inside exterior and outside interior. Aquesta dels biòlegs m'encanta perquè és bastant afí a la idea que la ment no està ni dins ni fora, sinó dins i fora. Coses que ocorren, gira el que està dins fora i el que està fora t'ho posa dins. Molt bé. Subjectness, podríem dir també consciència, subjectness is a more or less phenomenon.
Doncs jo també estic d'acord amb això. És a dir, la consciència és una qüestió de graus. O sí, els neuròlegs també admeten que els animals pròxims a nosaltres tenen un grau de consciència, inclús dubten si tenen una theory of mind, els més pròxims, els més reculats potser no tanta, però és una qüestió de graus. La consciència és una qüestió de graus i és un fenomen evolutiu. Subjectivity is embodied. Cap pragmatista va discutir això a aquestes altures. Subjectivitat, el jo està incorporat. En fi, nosaltres no hem de comentar això, ho sabem. El 7 m'agrada bastant. Living body is a swarm. El cos humà és un eixam, un conjunt. Com es diu també, com es presenta sovint la ment humana o el cervell humà. Swarm és la traducció de swarm seria un entreteixit, un enjambre. Col·loquial, mogollon. Living worm is a swarm, és un entreteixit, és una cosa que diuen els africans, un proverbi africà. El coneixement ve d'un pilot de formigues. Cada formiga és un bit. Els africans diuen el coneixement ve d'un pilot de formigues. Que bonic, un pilot, un swarm, un eixam. Aquesta és una altra. El cos humà és un swarm, és una xarxa complexa. Whatever an organism senses, aquest és molt lingüístic, però molt lingüístic i molt pragmàtic també, té a veure amb Westfield i tal. Whatever an organism senses also means something to it. És a dir, si un organisme sent alguna cosa, significa alguna cosa. El significat no està en sentits. No hem de buscar l'ànima humana allà en formes esotèriques. Sentir una cosa és que significa una cosa per a ell. Whatever an organism senses, el que un organisme nota, el que no notes, no t'enteres, whatever an organism senses, also means something. Significa alguna cosa. Un persià, completament de press, wherever a new habit appears, it tends to become a sign for somebody. Quan apareix un nou hàbit, en principi tendeix a ser un signe, però en el sentit de pers dels hàbits. The totality of contrapuntual duets, és una noció de von Westfield, però no m'entretindré ara, forms the sphere of communication. La comunicació està feta de contrapunts. The semiotic niche is the species whole. Tots els biòlegs els encanta parlar de niche. El lloc semiòtic és la casa de l'espècie. Qualsevol espècie viu en el seu lloc de signes, en el seu lloc semiòtic. La nostra casa és el signes. Com deia Heidegger, la casa de l'home és el llenguatge. In living systems, determinacy is built upon indeterminacy. La necessitat se construeix sobre l'atzar. Tot un dels principis que aquí apareixen aquí. En els sistemes vius, la necessitat se construeix a sobre de la indeterminació, de l'atzar. Primer atzar és la necessitat. I després un que és també molt humà. Biological evolution is a trend toward increased semiotic freedom. Com apareixen nivells de complexitat semiòtica més grans, per tant, més fragilitat, també més llibertat semiòtica. Els nostres sistemes, fins i tot, els nostres sistemes semiòtics són, a la mesura que són lingüístics, són immaterials. El llenguatge no està ni a dins ni fora, quan escrivim és de una cosa, però són immaterials. Això és el que fa referència a aquesta idea de semiòtic freedom. Això ho van resumir els biosemiòtics i que forma part, crec jo, que pot ser a mi m'agrada, no sé si és, forma part que pot ser un programa de la complexitat per a les ciències humanes. Ja estic acabant. Això són 4 referències, hi ha moltes coses obertes, evidentment, 4 referències dels últims anys, he buscat coses que jo he estat llegint sobre els que està treballant dels últims anys. Una, el famós llibre de Witten sobre la cançó, l'origen humà del llenguatge en relació a la cançó, al cant. Per què poso això? Perquè es vegi que en tot cas hi ha qüestions obertes que tenen a veure amb la tradició cultural. Els lingüistes sabem alguna cosa d'això, té a veure amb els principis del cant, etc. Aquest és un antropòleg que va treballar això. Aquest The Sciences of the Soul és un llibre preciós, és un llibre de llavors sobre l'ànima d'un científic social, d'un psicòleg. És impressionant, se pren l'ànima seriosament, se pren tota la història de la recerca sobre l'ànima humana seriosament, des d'abans de la invenció de la psicologia fins a les seues transformacions. És un llibre d'aquestos que jo no puc dir si és de ciències o de lletres. És un llibre magnífic que realment supera les barreres de los que podíem imaginar nosaltres.
les ciències de l'ànima, des d'Aristòtil fins a la naixent neurociència, i Vidal és un dels autors de recerques contemporànies sobre neurociència. Deacon no se va quedar content l'any 97 en fer el seu llibre, sinó que l'any 12 n'ha fet un altre i li ha posat el títol aquell tan simpàtic de Symbolic Species Evolved. El seu mateix llibre ha evolucionat i li ha posat això, l'espècie simbòlica evolucionada, i és una refosa d'articles on ja definitivament se parla de biosemiòtica, se parla de ciències humanes i se parla de la imitació i se parla d'altres temes que han sorgit en aquest posat. I potser el més bonic de tots és l'últim de Deacon, de l'any 12, Incomplete Nature, How Mind Emerges from Matter, on fa un repàs, potser és el repàs més complet que conec sobre des del món físic, des de la termodinàmica, fins a l'emergència de la consciència i la informació. Fa un repàs, diguéssim, històric de la història de les ciències i un repàs que és molt bonic per aprendre. És un llibre complicat, és un repàs molt bonic, però que hauria de ser una complexitat per a les ciències humanes, és a dir, que no ignorés el desenvolupament de la natura que va ocórrer després de Vico i que no ignorés el desenvolupament dels signes que ha corregut després de Peirce. És a dir, el món que va sorgir després de Vico, que va ser el món de la natura, de les ciències naturals, i el món que va sorgir després de Peirce, que era el món de la informació i la comunicació. Si volem mantenir un missatge sobre què és la complexitat de les ciències humanes, només la coherència entre aquests missatges, entre el món de la natura i el món de la informació, ens pot aportar-nos alguna cosa. Vico, com Peirce, mantenia que el fonament dels processos cognitius no estava únicament dins de la ment, the brain, com diuen ara, sinó en els processos d'organització i de comunicació social, i que aquest és el locus, el lloc propi del llenguatge o els signes. Com havia dit Heràclit, una cosa d'Heràclit antiga, el llenguatge que ens dona la impressió d'individualitat, però que necessàriament compartim, perquè és també d'una comunitat. Per tant, aquesta idea també que no és ni individual ni col·lectiu, sinó les dues coses. I s'acabó. Això és un dels centres de recerca més interessants per a aquesta mena de col·lapse de correlació entre Between the Natural and the Human Sciences. Aquí tenim a Fernando Vidal, que és l'autor del llibre sobre les ciències de l'ànima, i aquest és una mica el programa sobre història de les ciències humanes i història de les ciències socials. I ara sí que s'acaba. Aquest és el signe que posava Steve Jobs quan acabava les presentacions dels seus robots, de les seves màquines. Posava això per començar l'audiència. Antiga, la tecnologia no està a 600 quilòmetres. I moltes gràcies per la vostra atenció. Això és el que us volia dir. Molt bé. Dues coses. Hi ha ara no sé si és el mateix Peirce, que hi ha un moment en què parla de l'evolució lògica. És curiós, el terme evolució lògica precisament recorda una mica allò de això, teoria de l'evolució lògica, realment diguem que és una evolució lògica del llenguatge. No, és que hi ha una referència, ara no sé, hi ha una referència a una contraposició entre, ara no recordo exactament què, el terme científic i la lògica, l'evolució i l'evolució lògica. I això no m'hauria agradat tornar-ho a veure. I després el punt 13 m'ha fet pensar, ara no me'n recordo en què, però perdó. El punt 13 era... El punt 13 em sembla que és... Biological evolution is a trend towards increased semiotic freedom. És un camí cap a la llibertat semiòtica. Això em sembla una bona mostra, i tu tens una bona mostra, que has arribat a l'estat 13. Gràcies. Bé, per mi podia criticar-lo, aquest estat 13. Biological evolution is a trend towards increased semiotic freedom, cap a la llibertat semiòtica. No ho sé, no estic segur de
sigui així, però Peirce era un evolucionista certament, és a dir, que Peirce era un convençut, cosa que Vico no podia ser, però Peirce és un evolucionista convençut i és un anticartesià també convençut. Per tant, ha de combinar les conquestes de l'evolució i ha de combinar això amb el seu anticartesianisme furibund. És a dir, no creu que la ment estigui feta d'una vegada per totes, sinó que, com és pragmatista, la ment es construeix a partir de les coses. Per tant, ha de fer aquest doble joc. Però Peirce és difícil de llegir, desagraït i sobretot va ser molt mal interpretat perquè va caure en mans dels teòrics de la literatura als anys 70 i nosaltres vam patir aquesta cosa, però tothom és fill del seu temps i de la seva interpretació. Jo crec que d'una banda va caure aquesta banda alguns aspectes també, uns aspectes molt limitats, no? I en canvi, de la banda de la filosofia també va ser bastant ignorant. Sí. I per això Peirce ha quedat... Bueno, no sabia que existís aquest grup, diguem, de... Això és de relativament pocs anys, però són Baconians, perquè Bacon també era un persià de base, és a dir, el que ell havia après sobre la seva defensa del mapa nostre territori és una defensa de tipus persià sobre els signes. Els signes no estan en lloc, és una cosa que apareix també en Dickon, el llenguatge no està exactament en cap lloc. El sistema sensorimotor està en Broca i Wernicke, però el llenguatge com a tal no està en cap lloc, està a tot arreu, però són signes que no estan, no se toquen, però tenen una base embòdit, una base en cos humà. Una altra cosa, en el concepte d'extended, que és el que potser desconeixia més, però em fa pensar, és a dir, l'extensió aquesta és una extensió de... és una extensió del... és el que tu dius que es produeixen artefactes, no? Aleshores has parlat de tota mena d'artefactes, excepte del llenguatge. No sé. El llenguatge seria la primera... Això és, en tot cas, si ho has dit, no ho he captat, perquè això és el que volia dir. Aquesta concepció del llenguatge com a eina, que és una concepció... Els que parlen de l'extended mind parlen de la primera qüestió és l'escriptura, és a dir, evidentment els ideogrames i la resta, això sí, és a dir, a partir d'aquí sí que això connecta, si vols interpretar que el llenguatge encara és un endograma, és a dir, encara està col·locat dintre, però com està al mig no està ni dins ni fora, el que sí que està clar és que a partir del llenguatge articular immediatament creem exogrames, és a dir, començant per els ideogrames, l'escriptura, la pintura, les formes de música, etc., les formes culturals que estan fora, per dir així, que típicament es diu que són culturals que estan fora, però això inclou també els artefactes en el món de la ciència moderna i la nostra capacitat de necessitar màquines, en el bon sentit de la paraula. Començant perquè l'escriptura seria la primera. Bueno, aquesta és la cosa, no? Jo el que volia dir és si el llenguatge està dins d'aquesta. El llenguatge mateix. El llenguatge mateix per a Newton no seria un exograma, sinó que això estaria al mig. És a dir, això forma part de les coses que estan entre dins i fora i que no és extern. Els exogrames, per definició, és que tu descanses la teva memòria sobre alguna cosa externa. És a dir, si fas ratlles en un arbre, descanses la teva memòria sobre les ratlles que fas en l'arbre. Això és la idea de l'extended mind. Sigui lingüístic o no sigui lingüístic, és a dir, això pot ser prelingüístic. Per exemple, per a ells, els exogrames també seria la pintura, o poder pintar-se, perquè són signes externs en els que tu desenvolupes, descarregues la memòria biològica. Per tant, el llenguatge és aquella cosa que està justament al mig, perquè no la té només una persona, sinó que la té un grup. Però jo mantindria en Vico que com que no hi ha llenguatge sense exogrames, mantindria que la formació del llenguatge té a veure amb els gestos, amb la pintura, amb la forma. I de fet, a veure, biològicament, la formació d'artefactes precedeix en mil·lennis les formes lingüístiques. És a dir, el que sabem, el treball manual, etc., precedeix en mil·lennis. Per tant, aquests són exogrames anteriors. Llavors, el desenvolupament del llenguatge sí que permet disparar totes les altres coses que coneixem pròpiament com a formes culturals. I aquí és on els investigadors inclouen també les màquines i els objectes que construïm a imatges semblants a nostra. Una cosa que també m'ha dit Nietzsche, construir la ciència és una projecció del que fem nosaltres. Una projecció, per dir-ho amb una paraula irònica, una projecció positiva. És a dir,
el sentit que és construïda sobre fets. Bé, aquesta seria la idea dels exogrames, que és una cosa que defensa Merlin Donald d'una manera... no, Donald Merlin, d'una manera positiva. El llenguatge estaria mig camí. Però no l'escriptura ni les formes d'escriptura. Us he convençut una mica? I això no m'agrada. Recordo el Bateson, sembla que diu que per un cec, per exemple, el bastó que porta és una extensió del seu cos de la seva ment. Perquè està donant informacions, per tant, forma part, és una unitat. Aquesta és la idea antiga són idees antigues que venen dels 60 i antics de Bateson i encara anteriorment de Peirce. Aquesta és la idea dels signes. És a dir, quan Peirce diu que els signes els construïm nosaltres, està dient això, no? Els construïm icones, referències i símbols i tota mena. I evidentment llenguatges artificials, no? Peirce no us va veure, però aquesta és la idea. Nosaltres som constructors de signes, nosaltres mateixes som producte de signes. Això que li agrada tant dir a les tardes, que m'agraden ser productors i produïts. Nosaltres som producte dels signes, en aquest sentit persià, però també som productors de signes, evidentment. Crec que aquesta és la idea. I la idea era defensar que aquests dos, tant Peirce com Nico, això era el seu missatge, que era un missatge transversal, abans dels quatre eren disciplines. Feia molta gent que no vol sentir parlar d'això, lògicament. Els físics estrictes no volen saber res que el món... El seu axioma és el món és una entitat física. I aleshores ni ens parlen ni de consciència, ni de l'ànima humana, ni de res, perquè no voldran saber res. I bé, aquesta és una possibilitat. Els signatistes, els biolingüistes signatistes no voldran saber res i que el sistema, que el llenguatge és un sistema de computació. Escolti, que no hi ha computació en la ment humana, que el neurobiòleg ho va mirar i no hi ha ni signes de computació, això no és una computadora. És igual, ells continuaran dient que el llenguatge és computacional i bueno, doncs molt bé, això és no és que nosaltres tinguem la veritat, això és una muntanya i nosaltres sempre hi ha els anticartesians i els cartesians i això forma part del procés mateix de coneixement des de Plató. Per tant, nosaltres no aspiro a derrocar cap muntanya ni a destruir això, les ciències naturals són una conquesta i han estat ahí, ells pensen que això és tot el que hi ha. Creiem que no és això tot el que hi ha. Hauria de fer un conflictar-nos de la complexitat també, perquè aquesta altra branca, aquesta gent dels físics i els composicionalistes, que ens han pres el nom per dir així, el rector, i que a més ara està propagant-nos per tot arreu, que tot són modelitzacions precisament, formalitzacions, que clar, que no sé ben bé, fins a quin punt s'hi ajuden. Simplificacions. Aquí hi ha dos autors que animen en això que dius tu, que penso que és veritat que han entrat aquí a tota la seva... Un és el llibre de Clark. Clark és un tio que fa robòtica i intel·ligència artificial, però que no se creu que els robots vagin a superar l'espècie humana ni que coses d'aquestes, ni que la modelització matemàtica ja hagi d'acceptar, sinó que sap molt bé que això són coses que nosaltres construïm. Això és aquesta idea de l'extended mind de Clark, que és una de les idees potents, però això està contestat, evidentment, des dels altres costats. I l'altre llibre de Rowland, sobre l'extended mind, sobre la ment d'estes, també és un al·legat filosòfic important de dir, escolteu, tingueu en compte que això que feu continua sent reduccionisme, és a dir, continueu fent modelitzacions matemàtiques en aquest sentit. Però això és una polèmica, que no una polèmica dels genetistes que no l'han. A mi m'agrada això, haver reivindicat la genètica perquè forma part del paradigma aquest contemporani i ha passat fins i tot al llenguatge col·loquial. Això està en l'ADN. Està en l'ADN, què significa per a tu? No significa res, no? Però dius, està en l'ADN com si la genètica... Recordar que la genètica... que hi ha gent que comença a dir que la genètica basada en ells són en idees antigues. La genètica no és únicament... Si hi ha lectures, si parlem de lectures perquè hi ha informació, si parlem d'informació és perquè hi ha signes. I si te prens la idea dels signes seriosament, els virus no són signes complets perquè no se reprodueixen. Les bactèries sí, per tant la diferència entre els nivells de la vida són diferències de signes també, són diferències de constitució de signes. A mi aquesta idea em sembla interessant, però naturalment no li l'expliques a un químic que no vulgui sentir-ho, perquè no la voldrà sentir. En comptes de signes, no sé què.
Bueno, però aquesta és una mica la idea, reconstruir el camí, sí, evidentment, una mica idealísticament, però reconstruir el camí possible entre unes ciències humanes i unes ciències socials, intentant anar a buscar això, les connexions. Molt bé, estic molt content. Una pregunta solamente. Nel programma di biosemiotica stava un punto sopra dual code link e si riferisce anche al Supervised Mind de Peirce, Te refereix també a què? al sistema de Peirce, Quasi Minds. Quasi bé. No, els sistemes duals a què fa referència a les codificacions analògiques o digitals. Diu que els codis analògics són codis d'acció, són coses per actuar, això és una cosa que s'ha de els semiòtics, i els digitals són codis de memòria. És a dir, hi ha la gran distinció en la vida entre les cèl·lules que serveixen per reproduir-se i les cèl·lules que serveixen per fer coses, la distinció entre unes i les altres, és una distinció semiòtica, això és el que vol dir. Quan deia que faria referència a Peirce, deia que feia referència a Peirce per lo de l'analògic i digital. L'analògic i digital és la base de la distinció persiana entre els dos peus dels símbols, que són icònics o analògics, que són formats per semblança, o que estan formats per referències. Aquesta és la idea més. Però bueno, analògic i digital ens sona bé i si vols dir metafòric i metonímic encara més. Els codis de la vida són duals en aquest sentit, però són signes. Són diferents tipus de signes que actuen entre ells. Això és el que diuen ells. No sé prou biologia, però em sembla la idea interessant, perquè nosaltres estem farts de veure coses, la distinció analògica i digital en la tira de les nostres observacions.